Bon dia a tothom. Disculpeu aquests minuts de retard d'avui. Compareixem el conseller Ferran Mascarell i jo mateix per donar compte dels acords i els assumptes tractats avui dia 18 de març, dia de Sant Salvador. En primer lloc, abans de passar la paraula al conseller Mascarell, us informaré de cinc acords per part del govern. En primer lloc, de la decisió del govern d'aprovar la creació del programa de suport a l'acció exterior de la Generalitat de Catalunya amb l'objectiu de garantir una única política internacional coherent, transversal i coordinada entre tots els departaments. Això afecta, de fet, el funcionament intern de la pròpia Generalitat, aquest programa. El que es pretén és afavorir la mobilitat de personal que ja de fet treballa per a l'administració. Saben que no estem en una època de massa recursos públics i per tant hem d'optimitzar els que tenim al nostre abast, no? I per tant, diguem-ne, la decisió d'aquest programa, que ens facilita la mobilitat de personal que ja treballa, reitero, per la pròpia administració i que ens pugui aportar el seu coneixement en el desenvolupament de l'acció exterior, entre altres, com el cas del coneixement de llengües, de relacions internacionals, de tecnologies de la informació i la comunicació, etc. Aquest personal de l'administració s'incorporarà a l'oficina de suport a l'acció exterior, que de fet el que farà és configurar-se com un equip de treball per projectes i poder així desenvolupar la missió i les funcions que es deriven del propi programa, que no són altres que les que consten al pla de govern i que inspiren tota l'actuació exterior que fa la Generalitat de Catalunya, que com saben està centrada fonamentalment en el promoure la nostra realitat econòmica arreu, en donar a conèixer les decisions que prenem i els elements que configuren allò que en podríem dir elements qualitatius del nostre país i òbviament també com a tercera pota donar a conèixer el procés de transició nacional que estem duent a terme. Per tant, aquesta és una decisió de fet de caràcter intern, d'organització interna de la Generalitat, a fi i efecte de poder moure efectius per reforçar l'acció exterior de la Generalitat, que ja estem duent a la pràctica i a terme. En segon lloc, informar-los de la decisió, amb un altre ordre de coses, de donar suport. És una decisió promoguda tant pel Departament de Governació com pel Departament de la Presidència, de donar suport a la iniciativa per a la reforma horària, que és coneguda com a Ara és l'hora, que és una plataforma de la societat civil que aposta per implantar uns horaris més racionals i beneficiosos per al conjunt dels ciutadans, les empreses i les institucions. De fet, es tracta de mirar d'ajudar, d'acompanyar aquesta iniciativa per part del govern amb l'objectiu d'entrada, si més no, de resituar aquest debat que en altres moments ha estat damunt la taula, que pensem que és un debat transcendent, que és un debat important, que evidentment una millor distribució del temps ens pot redundar en beneficis a tots nivells, a les relacions familiars però també evidentment laborals, pot permetre disposar d'un millor temps de lleure si vostès volen, però també i particularment d'augmentar la productivitat. Saben que nosaltres no tenim precisament una de les productivitats més altes del nostre entorn, i per tant des d'aquest punt de vista tot aquest propòsit de la plataforma Ara és l'hora, com que és compartit per part del govern, ens semblava que al nostre abast, en allò que estigués al nostre abast, valia la pena crear un grup de treball a nivell de la Generalitat de Catalunya, de caràcter interdepartamental, amb aquelles àrees del govern que puguin tenir més incidència a la configuració horària de la nostra societat. És evident que no tot depèn només de nosaltres, ni de bon tros, però ben cert és que la configuració dels temps de molts dels serveis públics, de moltes iniciatives que es gestionen o es promouen des de la Generalitat de Catalunya, hi pot tenir una incidència i per això aquesta decisió que hem pres. En tercer lloc, informar-los de la decisió del govern de tirar endavant un projecte de llei, en aquest cas sobre les organitzacions interprofessionals agroalimentàries. De fet, aquesta és una petició que ve del sector i pretén reforçar les entitats existents i omplir un cert buit legal que hi ha en aquesta matèria,
De fet, els destinataris d'aquesta llei pretenem que siguin els particulars i les empreses que es dediquen a la producció, transformació, comercialització i distribució agroalimentària, que disposaran d'una nova eina per al seu desenvolupament, ja que podran agrupar-se i constituir-se en organitzacions interprofessionals agroalimentàries, de fet amb els avantatges que això suposa per enfortir la posició del sector, tant, evidentment, en un sentit intern, vol dir a dins de Catalunya, com pel que fa a la seva projecció internacional. Informar-los també, en un altre ordre de coses, de l'inici de la tramitació d'una altra llei, en aquest cas la que permetrà la fusió dels col·legis de titulats mercantils i empresarials de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona. D'una banda, el Consell de Col·legis de Titulats Mercantils i Empresarials de Catalunya i el Col·legi d'Economistes de Catalunya, tots ells en un únic col·legi professional, que seria el Col·legi d'Economistes de Catalunya. La unificació de tots aquests col·legis relacionats amb les professions de caràcter econòmic té com a objectiu una articulació, entenem, més idònia de la representació i defensa dels interessos dels seus membres i especialment el benefici, òbviament, per a la societat a la qual presten els seus serveis. La iniciativa, val a dir, respon a la necessitat d'adaptació al nou entorn legal dels estudis universitaris i els canvis legislatius que emanen del propi Parlament i el Consell Europeu. I finalment, en darrer lloc, a part d'altres qüestions que estan també referenciades en la documentació que els hem distribuït, informar-los del nomenament del senyor Marc Prat i Rei com a nou secretari de Cooperació i Coordinació de les administracions locals. En tenen la referència biogràfica en la documentació que els hem lliurat, i aprofitar per fer un agraïment públic pels serveis prestats a qui fins ara ha estat secretari de Cooperació i Coordinació de les administracions locals, que és el senyor Joan Canyada. Bé, fetes aquestes informacions, passo immediatament la paraula al conseller Mascarell per als aspectes o l'aspecte central del que s'ha aprovat avui el govern en relació al departament que presideix. Bé, moltes gràcies, conseller. Bé, el que hem aprovat avui és la memòria de l'avantprojecte de llei per crear un impost sobre la provisió de continguts per part dels prestadors de serveis de comunicacions electròniques o digitals per al foment del sector audiovisual i per la difusió de la cultura digital. Els he llegit tal com s'escriu exactament en la memòria de l'avantprojecte. Provisió de continguts per part dels prestadors de serveis de comunicacions electròniques per al foment del sector audiovisual i per la difusió de la cultura digital. Serà un tribut finalista que bàsicament dotarà de fons als diferents fons que havien quedat convinguts amb la llei del 2010. Com recorden, el 2010 es va aprovar una llei de foment del cinema on hi havia un fons per al foment de la producció, un fons per al foment de la distribució, un fons per al foment de l'exhibició, un fons per al foment de la difusió i un fons per al foment de la competitivitat empresarial. Aquest fons, per tant, aquest tribut donarà contingut en aquests tributs creats aquests fons creats l'any 2010. Serà un tribut, per tant, finalista que desplegarà la llei de l'any 2010. La quota prevista serà de 0,25 euros més, és a dir, 3 euros any, 0,25 al mes, i s'imputarà a les operadores, tal com acabo de mencionar, als prestadors de serveis de comunicació que tinguin contractes en la societat catalana. Tal com ja s'ha explicat en alguna altra ocasió, aquest impost no comportarà cap càrrega tributària a les persones que tenen contractat els serveis d'accés als continguts existents. Per tant, l'avantprojecte preveu que no pugui ser repercutit en el contribuent l'import de les obligacions tributàries que queden, per tant, en mans o en obligació de les companyies. El que estem fent, doncs, és desplegar un model relativament similar al que existeix a pràcticament tots els països del nostre entorn, que solen combinar suport a l'audiovisual, al sector audiovisual, a través de dos sistemes complementaris. Un sistema sol ser els propis pressupostos ordinaris
i l'altre sistema solen ser tributs de caràcter específic. En el cas, per exemple, d'Alemanya, les aportacions públiques a l'entorn del pressupost ordinari giren a l'entorn del 55% i les taxes específiques giren a l'entorn del 35%. En el cas de França, per exemple, les taxes específiques giren a l'entorn del 89%, és el país on les taxes són més específicament dedicades a la producció audiovisual, i en canvi l'aportació ordinària a través dels pressupostos és, en el cas francès, de l'11%. O, per exemple, en el cas holandès, les aportacions públiques són un 60% i les taxes un 34%. En el cas del Regne Unit, és l'últim que els hi menciono, les aportacions públiques giren a l'entorn del 60% i les taxes en aquest cas són substituïdes per un model molt propi del Regne Unit, que és la loteria, que és qui financia l'audiovisual. Bé, això ara farà tot el procés que és habitual en aquests casos i doncs, calculem que immediatament després de l'estiu estarà en condicions de ser aplicat. La intenció, com vostès poden comprendre, és mantenir competitiu un sector molt important, el creatiu vinculat a l'audiovisual. Econòmicament doncs, és molt significatiu en el nostre país. Penseu que estem parlant de l'entorn de 2.000 empreses, penseu que estem parlant d'aproximadament 12.000 persones treballant, penseu que estem parlant d'un sector que porta a la nostra economia a l'entorn d'uns 2.500 milions d'euros. Un sector que va néixer amb molta fortalesa a partir de l'any 2000-2001, que ha anat creixent. Estic parlant de sector audiovisual, vol dir cinema, vol dir documentals, vol dir tota mena de producció audiovisual. Ha anat creixent de manera significativa en aquests, fins ara pràcticament, fins fa un parell d'anys que va començar a notar doncs, els efectes de la crisi. La intenció és consolidar aquest cercle virtuós que a Catalunya tenim ben muntat entre una bona formació que està donant un gran nivell de professionals que surten de les nostres escoles, amb un altíssim nivell de creativitat. Mantenir això implica seguir mantenint un nivell alt de producció, de consum, d'internacionalització, d'indústria i per tant de feina. Aquest cercle virtuós que és el que ens sembla que és possible de mantenir si copiem, si mirem en detall quins són els mecanismes que s'estan fent servir en els països del nostre entorn i els apliquem doncs, amb una mica de cura i adaptant-los a les nostres pròpies circumstàncies. Bé, aquest és, en termes sintètics, el que avui hem aprovat. Tindrà un desplegament doncs, que en detall anirem explicant en les properes setmanes. Moltes gràcies. Puc allargar més, si volen, però em sembla que amb això... Em puc allargar més, però em penso que amb això és prou sintètic. Molt bé, doncs com que ara hi ha el torn de preguntes, si escau, moltes gràcies. Comencem per les cabines de ràdio, com sempre. Identifiquen per qui va la pregunta. Sí, portaveu, i jo li volia demanar, avui s'ha fet pública una enquesta òmnibus del Centre d'Estudis d'Opinió del CEO que situen un 60% als catalans que estan a favor que Catalunya sigui un estat dins d'Europa en els propers anys. Aquest percentatge suposaria un increment d'uns 5 punts respecte a l'enquesta de novembre. Voldria saber què en pensa i com ho valora. Bé, jo una mica el que sempre els dic en aquest tipus de mostres. L'enquesta que nosaltres volem fer i farem és la de la consulta. A l'univers dels catalans que puguin votar o vulguin votar, òbviament. No es pot pas obligar ningú a votar. Aquesta és la que ens convé fer a tots, no? A partir d'aquí, doncs, aquestes són estimacions que el que posen de manifest és una voluntat d'un poble, una voluntat política d'un poble en relació al seu propi futur. Però comprendrà que jo aprofiti l'avinentesa doncs, per subratllar això, que l'enquesta que nosaltres volem, diguem-ne, m'ho deixen dir així en termes col·loquials, no? L'enquesta que nosaltres volem que sigui la definitiva és la que hi participa tothom i que es manifesta a través de les urnes. Jo us voldria demanar també per l'aspecte de l'enquesta que diu que el 87% de catalans acatarà el resultat d'un referèndum sigui quin sigui. Ho poso manifest també en el fet de que d'altres, diguem, el govern espanyol o d'altres estaments no volen que es faci la consulta. Vostès si creu que hi ha un factor de cohesió a la societat catalana al respecte?
Jo el que identifico amb aquesta dada que vostè acaba de comentar és el que també de fet és l'expressió del propi govern de Catalunya, que és diguem-ne, d'aquest tarannà que té el nostre país escrupolosament democràtic. És a dir, com algú podria no acceptar allò que és la voluntat majoritària d'un poble? És a dir, les lleis, els marcs legals, el que han de permetre, d'una manera evidentment ordenada, amb garanties, però han de permetre expressar les voluntats col·lectives d'un poble. El que no poden ser les lleis com a mecanisme per impedir que s'expressi la democràcia, com alguns pretenen. En aquest sentit, jo posem en valor simplement aquest fet que ens sembla obvi, que no hauria de ser ni tan sols motiu d'anàlisi, que és que el resultat d'una votació hauria de ser acceptat per tothom. Nosaltres acceptaríem tant el resultat en un sentit positiu com en un resultat en un sentit negatiu. Òbviament l'acataríem en qualsevol dels casos. També li voldria demanar que li semblen les declaracions tant que feia ahir Alicia Sánchez Camacho dient que el president de la Generalitat ha embogit parlant de declaració unilateral d'independència, i d'altra banda avui el ministre Luis de Guindos deia que és una bogeria plantejar un escenari de escissió o de secessió en l'Europa actual. Bé, jo crec que diguem-ne són expressions que de ben segur no serenen el debat, ni tan sols aporten arguments. Ens agradaria conèixer arguments, no només desqualificacions per part dels dirigents del Partit Popular. Comprendrà que no hi pugui afegir massa res més, perquè les trobo francament molt lamentables. Pel conseller Homs, volia insistir en aquest tema perquè el president català en una entrevista aquest cap de setmana feia referència també a aquesta declaració unilateral d'independència, deia que no la descartava al 100%, i ahir Iniciativa i Esquerra Republicana li van instar a deixar de parlar de plans B i centrar-se en el tema de la consulta. Com ho valora? Jo comprendrà que li dic que defujo dels titulars fets, no se sap ben bé, diguem-ne, responent a quins interessos. Ho desconec, no ho qualifico, simplement ho desconec. Crec que absolutament tots diem el mateix, en el sentit de que no descartem cap opció, i tots, absolutament tots, almenys els partidaris de l'acord que es va subscriure en aquesta casa el passat dia 12 de desembre, estem centrats i concentrats en fer possible la consulta el proper dia 9 de novembre. Què més? Res més a les cabines de ràdio? Doncs proseguim. Sí, volia preguntar-li, segons ha sabut TV3, el ministre d'Educació vol portar a la reunió de la conferència amb les comunitats autònomes de demà el decret que desenvolupa les garanties per a les famílies que demanin castellà pels seus fills a les escoles i que faria pagar a la Generalitat les despeses de l'educació, del transport, de l'allotjament. Voldria saber si això s'ha tractat a la reunió del govern d'avui i què li sembla a la Generalitat que es porti a la reunió sense haver-ho consensuat abans. Bé, sí, s'ha comentat per part de la consellera Rigau, de la consellera d'Ensenyament. Ja els avanço que no assistirem en aquesta reunió per tractar de quelcom que de fet afecta només a Catalunya. Almenys així és com es va plantejar en el seu moment per part del propi Ministeri. És bastant sorprenent que una decisió d'aquestes que afecta a Catalunya, és molt evident, i d'una manera molt singular, es pretengui tractar de la manera com s'ha tractat. Creiem que això només respon de fet a una dèria del govern del Partit Popular, del govern del senyor Rajoy, que consisteix de fet en posar els fonaments per finalment deixar el català relegat, en aquest cas sí, pels segles dels segles. Aquesta és la seva dèria, aquest és el seu propòsit, i evidentment nosaltres de cap de les maneres això ho compartirem, i encara menys amb aquests estils, diguem-ne, que s'acosten més a la imposició, a l'ordeno y mando, que no pas a la manera de voler buscar acords, vies de diàleg. Jo crec que això és no només pel contingut, que ja el coneixíem, està en la pròpia llei, sinó per la manera. És evidentment una declaració de no diàleg en tota regla. Això és una declaració de no diàleg en tota regla. Per tant, jo apel·lo simplement que hi reflexionin i que després n'assumeixin les conseqüències del que representa el no diàleg permanent.
Què més? Sí, portaveu, sobre el pla de la Generalitat per afavorir la mobilitat del personal, per reforçar l'acció exterior, volia saber quants treballadors s'han de moure o tenen previst que es moguin dins de la Generalitat per reforçar l'acció exterior? Això en aquests moments podria arribar a afectar a poquets. Són persones que ja fan feina vinculada a l'acció exterior de la Generalitat de Catalunya en diferents departaments, feina, per exemple, doncs, molt sovint molt tècnica o estrictament tècnica, com és el cas de saber identificar totes les directives i marcs normatius que va establint, per exemple, la Unió Europea i que afecten a l'àmbit de les nostres competències. Comprendrà que hi ha gent, tots els departaments, pràcticament tots, doncs, que vulgui que no, s'ha anat especialitzant en conèixer, doncs, en seguir el que publica el 12, no? El diari oficial de la Unió Europea, i en aquest sentit això ens permetrà mobilitzar per programes concrets no gaires persones, entre 10 i 12 d'entrada, per tant ja veuen que no són masses, però sí que ens incorpora un element qualitatiu de poder guanyar sinergies en feines que en part ja s'estan fent des de la pròpia Generalitat, que passa que estan repartides, disseminades en diferents departaments, i això, sense que ningú s'hagi de moure d'on està, ens permetrà cohesionar molt més aquesta acció. De fet, aquesta és una decisió que anticipa el que en part ja es preveu a la llei que s'està tramitant doncs, en el Parlament de Catalunya, evidentment sense entrar-hi en contradicció ni tampoc sense menys tenir la decisió que pugui finalment prendre el Parlament de Catalunya, però sí que nosaltres ens sentim en la necessitat d'optimitzar aquests recursos que ja tenim disponibles i per això hem pres aquesta decisió d'acord amb el conjunt dels departaments afectats i en funció pública. Què més? Sí, portaveu. El govern està preocupat pel fet que el govern espanyol relacioni la situació a Crimea amb el procés català? Creu que pot afectar internacionalment el procés? No, en absolut, no estem preocupats. Vaja, si estem preocupats és pel ridícul continu que fa l'estat espanyol. Perquè no, per molt que hi tinguem profundes discrepàncies amb el govern de l'estat espanyol, diguem-ne que vagin fent el ridícul per aquests mons de Déu, no és exactament la nostra prioritat, no? Fixi's que no trobarà cap govern seriós del món que compari Catalunya amb Crimea, ni cap mitjà de comunicació seriós, i aquests últims dies n'hauran trobat mostres doncs, molt evidents, molt explícites, no? Doncs, com és el cas del New York Times o del Washington Post, que d'una manera clara i nítida han dit aquests mitjans de comunicació que el tema d'Escòcia o el tema de Catalunya res tenia a veure amb el cas de Crimea. Això s'ha dit per tothom, ho veu absolutament tothom, tots els governs seriosos del món, i el que es dedica a fer el govern espanyol, portat més per una dèria i per una falta, diguem-ne, de serenitat a l'hora d'analitzar el que té Catalunya i el que té a casa seva mateix, no? Doncs, vaja, estan disposats fins i tot a fer el ridícul de la manera que l'estan fent, no? I a més a dir-se, perquè vostès recordaran que fa exactament 10 dies la mateixa vicepresidenta del govern espanyol, la senyora Soraya Sáenz de Santamaría, doncs va dir que efectivament que Catalunya no tenia res a veure amb Crimea. Llavors, portats, suposo, per aquests inputs galàctics, vés a saber, doncs acaben fent comparacions que si alguna cosa ens preocupa com a govern de Catalunya és el ridícul que fan davant de la comunitat internacional, no? Conseller, un parell de qüestions. La primera relacionada amb l'últim informe del Ministeri d'Exteriors que feia pública la setmana passada en relació al procés de sobirania. Què li sembla el fet que el ministre estigui disposat a que un alt càrrec del seu departament comparegui al Parlament per debatre aquest informe? I en segon lloc, una segona pregunta. Aquestes últimes setmanes s'ha sabut que la Conferència Episcopal Espanyola ha exercit pressions en el Vaticà per poder aconseguir, diguéssim, un pronunciament nítid i explícit en contra del procés sobiranista de Catalunya, un pronunciament que em sembla no s'ha arribat a produir. Com valora, quina lectura fa d'aquesta neutralitat? Jo, en relació a la primera de les dues qüestions, diguem-ne, com a posició, entendrà que és una decisió que ha de prendre el Parlament de Catalunya. El que sí que constato és unes ganes que jo valoro positivament. Ja saben que en més d'una ocasió he expressat el meu agraïment públic al senyor Margallo, perquè realment és un contribuïdor net
la internacionalització de la causa de Catalunya. A més, m'honora, no?, que el ministre de referència pels assumptes catalans sigui, ai las, el ministre d'Afers Exteriors espanyols. Jo crec que tot això ja és una certa declaració d'intencions, perquè diguin que això és una qüestió interna, no? S'hi dedica el ministre d'Afers Exteriors d'una manera a més obstinada, el debat sempre és interessant, és un ministre que a més li agrada poder exposar les seves raons, i jo crec que ell mateix hauria de ser qui voluntàriament, després del que va dir a Barcelona la setmana passada, doncs prestar-se a donar, no sé, que ara de cop i volta rebés instruccions en sentit contrari o agafés por de debatre les coses, però jo em sembla que com que ell hi posa aquest ímpetu, seria oportú i prudent i necessari, doncs, per ser corresponent amb aquest propi ímpetu que té, de poder ell donar les explicacions i que serien ben rebudes segur per part dels parlamentaris catalans, i a més, des del punt de vista del govern ens ho miraríem amb una especial atenció. En relació a la conferència episcopal espanyola, jo diria, de fet, la informació que disposo és que qui ha pressionat d'una manera també ratllant el ridícul el Vaticà és el Ministerio de Asuntos Exteriores. Qui de fet està pressionant per tot arreu és el govern espanyol principalment, no? Hi ha unes declaracions conegudes, no?, de qui es va acomiadar com a president de la Conferència Episcopal Espanyola, que són les que són, i que no compartim, és molt evident, no? Però en qualsevol cas qui està exercint pressions és evident que és el Ministerio de Asuntos Exteriores, i a més són pressions que per la sensació que tenim no li acaben de funcionar. No? Ells sabran, doncs, quina proporcionalitat i quina energia posen a cadascuna de les oportunitats que tenen, no? Perquè jo veig molta energia per pressionar els governs, inclòs el Vaticà, els governs de l'exterior, inclòs el Vaticà, molta energia per pressionar fora i molt poca energia per establir cap mena de diàleg amb Catalunya i els seus legítims representants, no? I això no deixa de ser certament xocant, no? Què més? Sí, jo tenia una pregunta pel conseller Mascarell. Era en relació a quines garanties té el govern que no acabi passant amb aquest impost a les operadores d'internet el que ha passat amb el cèntim sanitari, és a dir, que Europa acabi tombant-ho. Europa? Sí. No. Bé, en termes europeus no estem fent res que no existeixi, o sigui, per tant, des d'aquest punt de vista, perill no n'hi veiem cap. Sí, jo li volia preguntar al conseller de Cultura quina informació o què pot aportar en aquests moments sobre el tema de l'IVA cultural. Hi ha molta preocupació per part del món de la cultura i és dir, es va reduir l'IVA d'un tema, el tema de les transaccions d'art, però en canvi amb tots els altres temes culturals, com són espectacles, cultura en general, doncs de moment no hi ha cap notícia. Si ens pot aportar alguna informació al respecte, gràcies. Bé, els hi puc transmetre la informació que tinc, que sempre és una informació doncs, que òbviament arriba dels entorns del govern i concretament dels ministeris que hi estan implicats, però que no tenen, diguem-ne, cap versemblança pràctica, perquè no, per dir-ho d'alguna manera, no sabem quines seran finalment les opcions que prendran de les moltes que fan circular. El que vostè diu de l'IVA de les galeries d'art va crear una gran confusió, com vostè sap, perquè en principi va semblar que s'aplicava de manera genèrica, però finalment només s'aplicava amb les compres directes. Va semblar que era una mesura que es prenia a l'entorn d'Arco i que responia més a la necessitat de que Arco es pogués celebrar amb tranquil·litat que no pas a una política certament de fons. A partir d'aquí, les informacions que ara circulen van en una doble direcció. D'una banda, una informació de caràcter genèric que ve a dir alguna cosa així com que els IVA reduïts s'incrementaran, cosa que vostès han publicat recentment aquests dies, i d'altra banda una informació més subtil sortida del propi Ministeri en el que es ve a dir que alguns IVAs culturals es reduiran. També la data que s'acostuma a donar és la de primers de maig, suposo que per algunes coincidències que deuen ser tingudes en compte, no? Això és el que avui els hi puc dir. Ara, en forma de declaració també els hi he de dir que per la cultura catalana seria molt important que els IVAs culturals prenguessin una consideració raonable en relació a tot allò que
que són els elements de referència als altres països europeus. El consum cultural ha estat molt castigat per l'IVA i en termes generals ha dificultat molt l'expressió del conjunt dels sectors durant aquest últim període, aquest últim any i mig. Sí, una pregunta per cada conseller. Pel conseller Mascarell volia saber si la patronal ja va avisar que si tirava endavant aquest impost ells es plantejarien accions legals, la patronal del sector. Jo no sé si s'ha parlat amb aquesta patronal per evitar aquestes accions legals. I pel conseller ens volia saber el tema de la llei de consultes, si el govern preveu que serà després de l'estiu i si el govern també voldria que es fes el recurs previ al Consell de Garanties Estatutàries. Bé, certament hi hem parlat i seguirem parlant i estic convençut que al final arribarem a un punt d'encontre perquè per aquest conjunt de companyies ben segur que el fet que es produeixi bon audiovisual a Catalunya, que finalment és el que els hi permet oferir bons continguts, és tan important com per nosaltres. Per tant, estic segur que al final trobarem un punt d'encontre. Suposo que és normal que facin les primeres manifestacions que han fet i hem parlat, seguirem parlant i estic segur que al final entendrem que ens interessa a tots. Respecte a la llei de consultes, això està en tramitació al Parlament i és el Parlament qui marcarà els ritmes i nosaltres atendrem aquests ritmes que marqui el propi Parlament. L'únic prec que fem, que és de sentit comú, és que això estigui disponible per convocar la consulta del 9 de novembre. Això em sembla que és de sentit comú. A partir d'aquí, qualsevol altra consideració serà més d'oportunitat i ja es anirà veient en el decurs dels propers temps. Hi ha una fase prèvia que encara no s'ha materialitzat, que és la petició de traspàs de possibilitat de convocar un referèndum a través de la via del 150.2. Se n'ha parlat, ben cert, però hi ha una petició formalitzada per part del Parlament de Catalunya que s'ha de posar a votació a les Corts Espanyoles. I evidentment hi haurà un debat i hi haurà una argumentació que espero que sigui més florida que la que hem conegut fins ara dels que diuen no a tot, i per tant veurem quina és la votació i a partir d'aquí ja es aniran prenent les decisions que corresponguin. En segon lloc, jo no ho sé, el que sí que sé és que en relació al Consell de Garanties Estatutàries, sí que sé és que hi va parar pràcticament tot d'una manera o una altra, i per tant em fa l'efecte que aquest pronunciament s'acabarà demanant per part d'algú o altre i en qualsevol cas el que li dic és el que li hem dit sempre en relació al Consell de Garanties Estatutàries, que és que ens mereix tota la credibilitat institucional que ha acreditat que té i en aquest cas no serà excepció i per tant fins i tot si al final hi hagués, perquè ho demanés qui ho demanés, un pronunciament al Consell de Garanties Estatutàries, és evident que el govern el tindria en consideració de totes. Sí, conseller, una pregunta. A la vista de les darreres declaracions que s'han sentit, sobretot durant els darrers dies, en la qual fins i tot s'apuntava a estratègies violentes o estratègies que no es podrien imposar pacíficament, els fulls d'estratègia que proposa la societat civil en base a l'Assemblea Nacional Catalana, compartir aquesta sèrie de riscos, aquestes barreges amb Crimea i Catalunya, aquestes situacions, el govern preveu, sospita, albira o veu algun tipus d'alguna provocació deliberada d'algun conflicte violent a Catalunya? En absolut. Jo crec que això que descriu vostè, primer que jo no ho escolto enlloc, més enllà que en la boca d'algunes ments que tenen, diguem-ho així, o una imaginació superlativa o un mal perdre. Però jo invitaria, diguem-ne, a una major serenitat per part d'alguns dirigents que fan o puguin arribar a fer aquest tipus de reflexions, entendre que la democràcia és quelcom que ens hem guanyat entre tots, que anar en contra de la democràcia no té cap justificació possible, i això sí que és profundament, per dir-ho en els seus llenguatges, inconstitucional, i que en qualsevol cas, fixin-se, fins i tot la Constitució espanyola, en el plantejament que fem ens empara.
perquè si no fos així ja ho haurien impugnat absolutament tot, no? I a un servidor ni tan sols el deixarien parlar, perquè per si ells depengués, és evident que fins aquí s'hi haurien posat, no? Per tant, hi ha un estat de dret, hi ha un context clarament democràtic, no? I això ja ho sabem, que alguns els atabala molt que hi sigui, i que consideren que va ser una concessió potser innecessària a l'època de la transició, però passa que hi és, i que estem al segle XXI, i com diu la dita, que per molts anys. I és en aquest context en què s'està desenvolupant el procés català, que no va en contra de ningú, que té aquest sentit profundament positiu i a més escrupolosament democràtic i pacífic. A partir d'aquí, si hi ha gent que té mal perdre i se li acut dir autèntiques diguem-ne coses fora de lloc, doncs aleshores que tinguin la seva pròpia consciència, però no ens emboliquin el que és un poble, diguem-ne, acreditadament pacífic i democràtic com ho és el de Catalunya. Conseller, si em permet dues preguntes. Una respecte a un dels acords establerts en el ple de la setmana passada contra la pobresa, que és estendre tot l'any l'anomenat decret de la pobresa energètica, i el síndic va proposar o plantejar la possibilitat d'eximir en els ciutadans beneficiats d'aquesta mesura el seu pagament en part o en tot, perquè clar, el que fa és acumular-se una factura durant 12 mesos. I per altra banda, respecte a això també hi ha controvèrsia respecte a les condicions molt restrictives d'accés en aquest tipus de prestació. I la segona pregunta és, vostè abans ha esmentat un titular ja de comunicació, ha dit fujo dels titulars fets no se sap responent a quins interessos, en relació al titular sobre el president. M'agradaria si podia concretar quins interessos creu que responia aquell titular, si és que hi ha algun interès no, ja li he dit, no els conec i per tant no els puc qualificar. El que sí que tots sabem és el que va dir literalment el president, en quin context, i llavors, diguem-ne, és a dir, fer dir a una persona talment com si hagués tingut interès en fer un plantejament, allò que de fet és evident que no tenia interès en fer el plantejament perquè responia de fet a una pregunta i a més molt situada amb molts condicionals, etc. Jo crec sincerament que això és tan legítim com vostè vulgui, però jugar amb els titulars ja està, i és una opinió que jo expresso tan correcta com qualsevol altra, entre altres coses perquè només calia llegir la literalitat. Llavors, com que el que compta no és el que es diu literalment, sinó com s'han interpretat les coses a partir d'un titular, i a partir d'aquí anem ballant, és evident que acaba tot semblant una cosa més propera a allò que quan érem petits fèiem potser, no? Que era el joc dels disbarats, que era aquella acumulació d'aquell m'ha dit que l'altre diu, i acabaves evidentment amb una, diguem-ne, concepció de les coses ben distorsionada, o allò que se'n deia no sé si vostès hi havien jugat, la frase maleïda, no? Que començava i anava encadenant-se i acabava realment amb un gran garbuix, no? Bé, jo crec que si algú té ganes d'animar una polèmica en aquest sentit, doncs simplement perdrà el temps, perquè d'aquí una setmana estarem amb una altra cosa de ben segur, no? Perquè hi ha un consens, un acord molt evident doncs sobre com s'han de fer les coses, calendari, consulta, i evidentment hi ha un principi, que és un principi lògic per part de tothom, en un context a més democràtic i en un procés com el que seguim, on, diguem-ne, a priori, doncs, encara que hi hagi coses que alguns puguin no agradar o ens puguin no agradar, doncs no es renuncia a cap escenari de futur. Això vol dir que avui es planteja un escenari de futur? No. Aquí és on jo crec que hi ha el joc d'intencions darrere de titulars diversos que s'han generat, no només el del mitjà de comunicació del qual vostè forma part. En relació a l'altra consideració que vostè em feia, jo aprofito per fer un balanç d'aquest debat sobre la pobresa que hi va haver la setmana passada, i des d'aquest punt de vista doncs el govern el que fa és assumir i posar en valor tots els acords que en el marc d'aquest debat es varen aprovar, que no són pocs. Fixi's, crear un espai d'atenció per a nens fins a 12 anys per facilitar la conciliació laboral de famílies amb dificultats. 2. Ampliar el termini d'aplicació del decret contra la pobresa energètica tot l'any, que és el que vostè feia referència. 3. Li explico tot això perquè es vegi també el conjunt de tot plegat. 3. Descartar una operació massiva de vendes d'habitatges socials de l'Incasòl, que s'havia especulat que potser podia ser, potser estava més en un terreny
d'informacions que no pas de decisions preses. En qualsevol cas, aquesta decisió està presa per part del Parlament i l'acatarem. Quart, fer efectiu el dret al reallotjament en el cas de famílies desnonades. 5, obligar abans de qualsevol desnonament a mitjançar entre deutor i entitat financera. 6, implantar descomptes al transport públic per als ciutadans a l'atur o els que reben la renda mínima d'inserció, allò que és conegut com a PIRMI. 7, impulsar un pacte nacional contra la pobresa, de fet és el pacte nacional contra la pobresa, per reduir els nivells de pobresa en els propers 4 anys, amb aquest fins i tot calendarització. Ja, com saben, en el pacte que ja s'estava elaborant abans d'aquest debat, perquè el govern en aquest sentit, doncs, juntament amb tantes i tantes entitats, havia pres iniciativa i hi havia la configuració d'aquest pacte amb més de 100 mesures, amb indicadors sobre aquestes mesures i a més ara amb aquest mandat de reforçar aquest pacte amb una calendarització. 8, doblar el pressupost del programa per a la reinserció laboral dels ciutadans que perceben el PIRMI. 9, impulsar ajudes de 4 milions d'euros a entitats que lluiten contra la pobresa. 10, presentar el projecte de llei de reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya abans del mes d'agost. 11, garantir la cobertura del 100% del cost del menjador escolar en tots els casos de pobresa extrema. 12, implementar un sistema que incorpori tota la informació dels ciutadans en relació als serveis socials. I 13, impulsar mesures de garantir el dret a l'assistència jurídica gratuïta. Exposo tot això perquè, si més no, ens sembla, a més això ha estat comentat en el propi govern d'avui, que aquests mandats del Parlament, aprovats per àmplies majories, doncs evidentment el govern, com no podria ser d'una altra manera, en allò que li correspon se'ls fa seus i evidentment compromesos en tirar-ho endavant. I a partir d'aquí, en l'aplicació concreta de totes aquestes mesures, que per cert per elles mateixes són prou concretes, anirem afinant tot allò que s'hagi d'afinar i qualsevol aportació complementària, per descomptat, que serà ben rebuda. Conseller, hoy leíamos que en una portada que la Unión Europea podría impedir la entrada en el territorio de la Unión Europea, Artur Mas, si finalmente convocara un referéndum. No sé si en el govern contemplen esa possibilitat. Jo crec que aquestes són... Si vostè compara aquest tipus de portades amb el que publica la premsa internacional, estem en aquella categoria del ridícul majestàtic. Això s'acosta, diguem-ne, a dir que el senyor Artur Mas estarà condemnat a vagar per l'espai, saben, com el Tintín a la lluna, que anaven allà amb aquells vestits així. Doncs jo ja m'ho imagino una mica d'aquesta manera, no? Ho trobo tan enginyós que no hi sé fer cap més, diguem-ne, consideració que no sigui una certa ironia, no? Ens ho agafem esportivament tot això. Sí, conseller, tinc dues preguntes. L'enquesta del CEO d'avui també diu, hi ha dades com que un de cada 4 catalans creu que tindrà problemes per pagar l'habitatge en els propers mesos, o la meitat també creu que la qualitat de vida als seus barris ha empitjorat els últims mesos. Voldria saber si creu que aquest estat d'ànim és coherent amb el discurs que manté el govern de que estem sortint del pou, o si el govern pot haver estat una mica massa optimista en aquest sentit. Tinc una segona pregunta, que és un altre tema, no sé si la li faci ara. No, ja després, si m'ho permet. Clar, si cada cop que nosaltres hem fet una consideració sobre les dades econòmiques, que hi hem posat tota mena, diguem-ne, de condicionants en la valoració que fem, tot això no serveix per res, i vostè em situa els termes de la pregunta com els ha situat, com si haguéssim fet un discurs, diguem-ne, expansiu, doncs clar, no ho sé, farem tots plegats una tesi col·lectiva sobre com comunicar, no? Però fixi's que recuperi vostè declaracions del propi president de la Generalitat, del conseller Puig, del conseller Mas-Colell, d'un servidor com a portaveu del govern, les cauteles, les prudències, els, diguem-ne, embolcalls que posem a les dades que van apareixent. Són extremes, no? El que passa que nosaltres també pensem, i crec que això ho podem compartir tots, que si hi ha, encara que fet amb tota aquesta prudència del món, no? Si hi ha alguna petita bona notícia, doncs ens l'hem de regalar mútuament. Sobretot aquelles, fixis, que no són mèrit del govern de Catalunya. Perquè en un context com l'actual, que això és com finalment una família, un grup d'amics, etc., que passen una mala època, que estem passant col·lectivament, estem de ple en una mala època. Quan estàs de ple en una mala època, home, donar-nos col·lectivament la possibilitat d'identificar algun punt per agafar-nos a l'esperança i que sigui
no només un pur desig, sinó alguna cosa amb fonament, jo diria que això és recomanable. Per cert, i agafem sempre coses que no tinguin res a veure amb el govern de Catalunya perquè ningú hi vegi l'apuntar-se quelcom que no sigui mèrit. Per tant, jo crec que em permeto, diguem-ne, com a portaveu del govern, intentar compartir amb vostès que ens mereixem tots plegats que coses que en el país van bé doncs també es posin de relleu i evidentment totes les que no van bé relleu ben gros, perquè són les que hem de millorar fonamentalment, no? I per tant hi ha d'haver sempre molts més centímetres quadrats en els diaris, posem per cas, o en les estones dels audiovisuals per aquelles coses que no van bé, que són aquelles que hem de posar més energia per corregir, que no pas les que van bé. Però home, si n'hi ha alguna que va bé, en tant no està malament que se subratlli. Sobretot facin-ho d'aquelles que no depenen del govern de Catalunya. Però crec que tot això també va bé per la moral col·lectiva. Ja ho sé que això no és una resposta d'un portaveu, però miri què vol que li digui. És com ho veiem. Perdoni, la segona. I la segona pregunta és quina valoració fa el govern de la fulla de ruta que aquests dies hem conegut de la ANC, en el sentit de que a partir d'aquest estiu es torni a sortir al carrer d'alguna manera per reclamar la consulta i si fan seus els diferents escenaris de futur que planteja l'ANC. Fins a quin punt comparteix com a mínim els diagnòstics i escenaris que fa l'ANC? Nosaltres, jo el que li diria simplement és que nosaltres respectem tots els escenaris que pugui fer qualsevol entitat, també en el cas de l'ANC, altres, igual que respectem opinions que es donen doncs, des de l'àmbit sindical, des de l'àmbit patronal, que també són ben diverses, no? I crec que tenim l'obligació nosaltres en aquests moments, que hi ha un calendari en aquest país molt concís, de no distreure'ns del mateix calendari que hem acordat i establert en aquests moments. I a partir d'aquí, com que aquest calendari, de fet l'acord del desembre, incorpora un modus operandi que a més el president va posar de manifest en sessió plenària l'altre dia, no? Fa 15 dies o 3 setmanes al Parlament mateix, que decisions com per exemple la del calendari electoral, vés a saber, doncs serien prèviament també comentats amb tots aquells partits doncs, partidaris de l'acord de la consulta, doncs hi ha no només un calendari que coneix tothom, sinó un modus operandi que també coneix tothom, doncs ens assenyirem amb tot això. I a partir d'aquí totes les aportacions jo crec que s'han de tenir present i s'han de, evidentment, respectar i s'han de tenir present i valorar doncs, en cada moment just. Ho deixem aquí? Hi ha alguna pregunta en castellà o alguna pregunta més? Doncs si en castellà volen que repetim alguna qüestió concreta. Sí. Començo, sí. Li volia demanar sobre l'enquesta del CEO. I l'enquesta del CEO. Vol que li digui seguits o anem fent? Sí, lo que quiera que más o menos sí. Sí, sobre la encuesta del CEO era un 60% a favor de la independencia y que un 30% decían que no tenían claro que se pudiera entrar en Europa. Eso sería... Bueno, en relación a la encuesta, esta última encuesta del Centro de Estudios de Opinión, igual que otras encuestas que se van publicando, fíjese, yo le voy a admitir, voy a aprovechar la ocasión pues para decirle que para nosotros la encuesta que de verdad resultaría, y para ella estamos trabajando, resultaría determinante es la que se configura a través de la participación de todos los ciudadanos, ¿no? Es decir, la consulta o el referéndum si fuera acordado con el gobierno español, que es como deseamos que fuera, ¿no? Al final, la opinión, ¿no?, del conjunto de la ciudadanía pues tiene que expresarse no solo a través, evidentemente, de encuestas, sino de forma a través de las urnas, ¿no? Y en este sentido, pues bueno, subrayar que, de hecho, estas encuestas, como otras que se han publicado, pues configuran que hay una voluntad del pueblo de Cataluña, que tiene un carácter mayoritario, ¿no?, y que la respuesta, digamos, constante por parte del gobierno español de no a todo, pues es evidente que esto no es una forma de enfocar lo que es un contexto democrático, ¿no? Me parece que es obvio, ¿no? Sobre esa actitud del gobierno español, sobre las palabras de Alicia Sánchez Camacho diciendo que el presidente había enloquecido las respuestas del ministro de Defensa o de Economía. Bueno, yo creo que sería mejor que se serenaran un poco, ¿no? Se serenaran un poco estas
estas personas, y yo creo que este lenguaje no ayuda. Estamos en un debate estrictamente democrático, tendrían que entenderlo, que estamos en el siglo XXI, que hay democracia, que hay propuestas que de hecho vienen amparadas por la propia Constitución, porque si no yo no les podría hablar, ya estaría en prisión, ¿no? Hay un marco legal pues que permite que haya este tipo de discusiones y evidentemente no se avanza en estas discusiones ni se afrontan estas discusiones pues a base de insultos, ¿no? Yo creo que es lamentable lo que se ha dicho, pero en cualquier caso creo que se desacreditan por ellos mismos, ¿no? Sí, y yo quería pedirle también, por favor, las comparaciones sobre Crimea, la valoración que ha hecho y también si se contempla ese escenario de la declaración unilateral de independencia el día 9. Bien, sobre la última, es que es lo que hemos dicho, es decir, no hay ninguna novedad. Nuestra prioridad es la consulta en el día 9 de noviembre, como todo el mundo sabe, ¿no? Respecto a las comparaciones, antes se me preguntaba si nos preocupaban al gobierno de la Generalitat, ¿no? Y les diré que pues sí, nos preocupa el ridículo que está haciendo el gobierno de España. Porque fíjense, no hay ningún gobierno en el mundo que haga este tipo de comparaciones. No hay ningún medio serio en el mundo que esté hablando del tema de Crimea en relación a Cataluña o Escocia que haga este tipo de comparaciones. Con lo cual, sí, me preocupa el nivel de ridículo pues que está haciendo el Gobierno de España haciendo estas comparaciones porque no tienen sustento posible, como resulta lógico, a ojos de cualquier observador pues que se fije en lo que está pasando en los distintos lugares del mundo, ¿no? Sí, para finalizar, ya ha adelantado que no van a ir a esa reunión con el ministro de Cultura sobre el tema del castellano en las escuelas. En relación a esta reunión, sí, de eso hemos hablado en el Govern por propuesta de la propia consellera d'Ensenyament y evidentemente tratar un asunto que afecta particularmente a Cataluña pues de la manera que se quiere tratar, ¿no? Que es al margen de lo que parecería lógico, ¿no? Que es una relación más bien bilateral, pues esto no es de recibo. Es decir, esta propuesta, por su contenido, que ya lo conocíamos pues en el momento que se aprobó la ley, ¿no? Y por la forma como se quiere implementar, yo creo que esto es una declaración de no diálogo en toda regla. Estamos ante esto, ¿no? Una voluntad total de imponer las cosas y no de buscar ningún tipo de consenso ni ningún tipo de diálogo, ¿no? Las cosas, evidentemente, que no tienen sentido, no lo tienen, y en estas estamos, ¿no? Pero es que además yo creo sinceramente que es una forma de provocar el plantear las cosas de esta manera. Doncs vinga, moltes gràcies.